La matriu de Macmillan és una eina d'anàlisi que jo recomano moltíssim a les organitzacions, entitats, associacions que estan dedicades a oferir serveis a la societat, del tercer sector, diguem-ho així, i que volen repensar estratègicament justament aquest catàleg de serveis que tenen per veure si els han de continuar, si els han de reforçar o si potser n'han d'eliminar algun. La manera de fer i la dinàmica amb què s'omple aquesta matriu de Macmillan, de fet, és més senzilla del que inicialment podria semblar. La idea és la següent. Tenim aquesta taula i aquesta taula ens serveix per ubicar els diferents serveis que tenim. Aquí he posat 4 exemples, que són aquests 4 pòstits grocs que tenim a l'esquerra, 4 serveis que oferim. Imaginem que som una entitat que ofereix suport a l'emprenedoria, per exemple, sí? I acompanya amb mentoria a alguns emprenedors, els hi dona formació, els hi obre línies de crèdit, els hi dona assessorament legal, fiscal, i són una sèrie de serveis que nosaltres donem habitualment. Ara mateix els estem donant. I el que volem és posar-los en tela de judici per veure si els continuem, no, o de quina manera. Així que ens reunim amb el nostre equip i agafem un per un cadascun d'aquests serveis. Per exemple, imagineu que tenim aquest servei de mentoria, acompanyament a l'emprenedoria. És un servei que hem vingut donant des de fa temps. Què hem de fer? La idea és col·locar-lo en una d'aquestes 10 caselles que tenim aquí al mig. Per fer-ho, però, el que farem és anar eliminant opcions. Fixeu-vos, tenim dues dimensions, una interna i una externa. La interna és aquesta exterior, que com veieu està escrita aquí en caselles d'un blau més fosc. I la part externa està escrita en aquestes caselles interiors que estan pintades amb un color una miqueta més clar, un blau més clar. Llavors, què és el que fem? Doncs mira, inicialment, per exemple, agafem aquesta mentoria, aquest servei, i pensem en clau interna, veieu aquí a l'esquerra, que tenim la bona adequació al respecte dels valors, principis o missió que tenim a la nostra entitat o baixa adequació. El primer que hem de pensar és això, és a dir, realment s'adequa al que nosaltres fem ara mateix? Perquè si estem en un procés doncs, de redisseny de l'estratègia, no? D'un pla estratègic fins i tot, estaria bé pensar si han canviat aquestes missions, valors, principis que nosaltres tenim o si no, i en tot cas si aquest servei encara encaixa en això. Perquè si no encaixa, fixeu-vos que on aniria a parar? Aniria a parar a aquesta part d'aquí baix. No? Només quedaria ja la possibilitat de que es col·loqués en una d'aquestes dues caselles que correspondrien a la baixa adequació. Sí? Però no, imaginem que sí, imaginem que s'adequa al que nosaltres volem fer a la nostra missió, d'acord? Per tant, si és així, quedarà ja només la possibilitat de col·locar-los en una d'aquestes 8 caselles d'aquí, correcte? Aquestes dues de sota, de la baixa adequació, ja no tenen lloc perquè hi ha adequació, s'adequa, correcte? Molt bé, perfecte. Llavors, continuarem, perquè dins de la possibilitat interna de saber si està en consonància amb els nostres valors, també tenim aquí a dalt la possibilitat de comprovar si ens és atractiu com a servei continuar-lo o si no en té, si no és atractiu perquè evidentment quedarà en una banda o l'altra. Imaginem que, ja hem dit que hauria d'estar en una d'aquestes 8, imaginem que l'atractiu és alt per nosaltres. Sí? Això ens treu la possibilitat de que acabi en aquesta banda dreta, per tant, ja només estem reduït a aquestes 4 possibilitats. Aquestes 4 d'aquí, aquest sector que de moment estem cada vegada fent més petit, més estret, més estret. I un cop tenim això, amb la possibilitat de que quedi en qualsevol d'aquests 4, ens toca revisar la part externa. És a dir, per exemple, aquí en horitzontal tenim la posició competitiva. Tenim una posició competitiva forta, és a dir, al respecte dels demés, nosaltres som capaços tècnicament d'oferir aquest servei i fer-ho d'una manera adequada? Tenim la sensació que realment som bons fent el que fem, oferint aquest servei, o pensem que potser no, que la nostra posició competitiva comparada amb els demés és més bé feble i que hi ha gent que ho fa molt millor que nosaltres? Perquè això ens permetrà decidir si estarem en aquestes dues d'aquí dalt o aquestes d'aquí baix. Siguem optimistes en aquest exemple. Imaginem que sí, imaginem que som bons fent el que fem. Sí? Tenim experiència, el que sigui. Per tant, ja només ens queden aquestes dues possibilitats d'aquí dalt. I ara queda, per tant, decidir a quina de les dues columnetes o caselles acabem de posar-ho. La cobertura. Això és, els de més, independentment de si ho estan oferint bé o malament, donen ja cobertura a tots els beneficiaris que necessiten aquest servei? Perquè podria ser un servei que necessités molta gent i que, tot i que hi hagi diverses entitats, organitzacions que ofereixin aquest servei,
potser no és suficient. Doncs cal pensar en això, cal pensar en aquesta cobertura. Si és alta o si és baixa. Doncs bé, tant se val, imaginem que és baixa, doncs la col·locaríem aquí, perfecte. I ja tindríem col·locat un dels nostres serveis. Si us heu fixat, el que hem fet bàsicament és com restringir, no? De les 10 caselles inicials, que en principi podria estar en qualsevol d'elles, el que anem fent és a poc anar decidint si està a una banda o a l'altra, a una banda o a l'altra, i així anem configurant una mica o reduint les possibilitats fins que ens en queda només una. Hauríem de fer el mateix amb les altres, no? Si voleu, i així repassem una mica, la idea seria agafar un altre servei, per exemple, el servei de formació, que oferim a emprenedors, per exemple, i tornem a fer el mateix procés. Primer de tot, banda interna, aquí a l'esquerra, s'adequa als nostres valors o no s'adequa? Diu, home, doncs sí, encara s'adequa. Perfecte, això ens els col·loca un cop més en aquestes 8 d'aquí dalt i descarta les dues de baix. Perfecte. Després pensem dins de la part interna si l'atractiu és alt o és baix. I imaginem que cada vegada ens interessa menys el tema de la formació. Sí? Val? Doncs si ens interessa poc, ja vol dir que estarà en una d'aquestes 4 d'aquí. Perfecte. I ara anem a per la part interna. I llavors externa. I llavors en la part externa comprovem la posició competitiva que tenim. Diu, és que hi ha gent que ja ho fa molt bé, això. Nosaltres oferim una formació que està bé, però hi ha gent que ofereix formació de molta qualitat. Això vol dir que exclourem l'opció d'estar aquí dalt, estarem ja en una d'aquestes dues i finalment, com dèiem abans, només ens quedarà marcar la cobertura que ofereixen els altres. Està cobert aquest servei o aquesta necessitat està coberta i veiem que sí, que en realitat està molt coberta. Per tant, aquest servei ens quedaria aquí. Sí? A on va patar tot això? Doncs que un cop tenim col·locats tots els nostres serveis, la matriu de Macmillan ens proposa que en funció de quina casella hagi caigut, estratègicament hem d'anar en una direcció o una altra per cada servei. Fixeu-vos en aquí i ho veurem molt clar. Sí? La idea és la següent. Depenent de la casella on hem quedat, finalment, haurem de fer una cosa o una altra. El cas que teníem abans, que era la mentoria, si resulta que la mentoria com a servei ens ha quedat en aquesta casella d'aquí, el que ens està dient Macmillan és que el mantinguem, perquè coincideix amb la missió i amb els valors que nosaltres tenim, és atractiu alt per nosaltres, tenim una posició competitiva forta i alhora, tot i que hi ha cobertura alta, en principi podem seguir-lo oferint, no tindria sentit deixar-lo d'oferir. Fixa't amb el matís interessant, que en la mateixa situació, però només canviant una de les variables, és a dir, que per contres de cobertura alta hi hagués una cobertura baixa, és a dir, que encara hi hagués molts beneficiaris que no estan rebent aquest servei, el que ens tocaria intentar fer és créixer. Per què? Perquè coincideix amb els nostres valors, tenim una posició competitiva forta i ens interessa més, ens és atractiu. Per tant, si a sobre hi ha una cobertura baixa, el que hem de fer és intentar fer créixer aquest servei i oferir-lo més. Sí? En aquest cas podríem dir augmentar la cobertura. Sí? Fixeu-vos en els altres extrems, és a dir, quan ens n'anem a les parts més inferiors, és a dir, per exemple, en la part aquesta externa, acabem en una d'aquestes dues, això vol dir que, tot i que tenim uns valors que s'adequa molt als valors i a la missió, o que té un atractiu molt alt, en realitat tenim una posició competitiva feble, per exemple, sí? I la cobertura sigui alta o baixa, fixeu-vos com les dues van una mica en la mateixa direcció, correcte? Que és quasi que el deixis d'oferir. Encara que sigui interessant per tu, que sigui atractiu i que s'adequi als teus principis, si tens una posició competitiva feble, vol dir que hi ha altres que l'estan oferint millor, correcte? I per tant, si ja està cobert, abandona'l. Si de cas, si no estigués cobert, com que tens una posició competitiva feble, el que podries fer és intentar capacitar-te i intentar millorar, perquè sembla que fa falta. Encara hi ha gent, possibles beneficiaris, que no estan rebent aquest servei. És a dir, que estaria bé que et formessis i milloressis el teu servei. Fixeu-vos en l'altra opció, si ens n'anem cada vegada a les més extremes, que seria aquesta banda dreta d'aquí i en concret aquestes dues d'aquí baix. Sí? Seria el cas en què tot i estar en aquesta franja superior, és a dir, de l'adequació als valors i a les missions, si l'atractiu és baix per nosaltres, clar, això ja de cop i volta, diu, escolta, ens interessaria començar a deixar-lo de fer servir. Però, què passa si, tot i que ens interessi deixar-lo de fer, perquè, jo què sé, econòmicament no ens és viable o no ens interessa o el que fos, què passa si resulta que la cobertura és baixa, per exemple? Sí? O és igual, encara que la cobertura sigui una mica alta. Fixeu-vos en com Macmillan nombra aquestes estratègies de futur. No? És, si t'has de retirar,
d'acord, però que sigui d'una manera ordenada, o fins i tot transfereix aquest servei. Que a tu no t'interessi no vol dir que no segueixi havent-hi gent que ho necessita, aquest servei. I per tant estaria bé que el transferissis, que li passessis a algú altre, que li passessis als teus beneficiaris a algú altre, no? Que fes aquesta mena de transferència. Doncs, com veieu, així funciona la matriu de Macmillan, que no és altra cosa que repensar-se els seus propis serveis, els meus serveis que jo ofereixo, per veure si realment encara val la pena que els ofereixi de la mateixa manera, els haig de reformular, haig de deixar-los d'oferir. Sí? A mi m'agrada molt dir que aquesta matriu de Macmillan, de fet, és com una mena de bufetada de realitat, sovint per les organitzacions, perquè moltes vegades el que ens passa és que seguim oferint els mateixos serveis que hem ofert sempre, simplement per inèrcia, però no ens parem mai a pensar si realment l'escenari ha canviat o nosaltres mateixos hem canviat i, per tant, cal reajustar coses o cal canviar i fins i tot treure'ns del catàleg alguns dels serveis que oferim. Per tant, feu servir la matriu de Macmillan, feu-ho en equip, feu-ho amb el vostre equip, discutiu-ho, recordeu sempre que l'anàlisi, allò que en diem anàlisi, no és el que ens surt al final, no és el que acabi sortint de qualsevol anàlisi que fem, sigui un DAFO, sigui una matriu de Macmillan. L'anàlisi és el que es produeix just abans, és a dir, aquest debat i aquesta discussió que tenim amb el nostre equip d'experts i d'expertes. Molta sort amb la matriu de Macmillan.